El regidor d'Hisenda de l'Ajuntament de Tavernes de la Valldigna, el socialista Víctor Borràs, ha fet pública la decisió de l'alcalde de Tavernes, el nacionalista Jordi Juan, de retirar-li les atribucions d'elaborar els pressupostos. Segons Borràs, tot va vindre pel desencontre d'ambs dos a l'hora d'afrontar les inversions per fer el mur de contenció del riu Baca, una obra que el socialista vol acometre ja i que, segons Víctor Borràs, l'alcalde prefereix allargar-la en el temps. Bueno, nosaltres, davant de la negativa de no voler incloure aquesta proposta que fem nosaltres com a grup municipal, s'acaba el debat, diu que ja no hi ha res que parlar i que va a revocar les competències de portar els pressupostos. I no diu res més, simplement que no vol continuar el debat dels pressupostos, no vol negociar que s'incloga la inversió del mur. Per a Víctor Borràs, aquesta decisió és clarament electoralista. Segons ha dit, els propis membres de Bloc Compromís li ho varen advertir. Nosaltres el que li estem demanant al senyor Juan que complisca el pacte, un pacte que dia que teníem que actuar en responsabilitat i solucionar problemes de ciutat. I això és el que creiem que no està fent-se en el projecte de pressupostos que ell ens ha presentat. Creiem que són uns pressupostos que estan més pensats en les eleccions que no en les necessitats de la ciutat. I així ho ha manifestat algun regidor en les diferents reunions que hem fet de Junta de Govern parlant de pressupostos, que pensàrem en el que estàvem fent, perquè l'any que ve tenim unes eleccions i tenim que pensar molt bé el que estàvem fent en els pressupostos. Borràs no entén com Jordi Juan mostra el seu orgull davant del que s'ha aconseguit en matèria econòmica a l'Ajuntament i al mateix temps li retira a ell les competències pressupostàries. Els últims 3 anys he gestionat l'àrea d'Economia i Hisenda en uns bons resultats. Hem tancat els pressupostos, les liquidacions en superàvit, tenim un remanent de tesoreria positiu i hem reduït l'endeutament. De tot això, l'alcalde ha presumit en nombroses ocasions a través de notes de premsa o declaracions i manifestacions fetes en diferents mitjans. Per tant, si tan content ha estat i ha presumit i ha estat alardejant d'aquests bons resultats, no entenem per què esta desconfiança repentina. Borràs ha comparat l'actitud de Jordi Juan a la d'un conegut anunci de joguets i ha afirmat que l'alcalde confon lleialtat al pacte amb deixar que ell faci amb els diners de tots el que li dóna la gana. Pues com el joc este de les categories, que diu aceptamos pulpo com animal de companyia o me'n vaig i m'emporte el joc. Sembla el que estem visquent, que o acceptem el seu pressupost o no tenim pressupost. Li tenim que dir al senyor Juan que no té que confondre la lleialtat al pacte amb pegar-la a cabotar a totes les seues pretensions, o deixar que faci el que li dóna la gana en els diners de tot. Ara, segons Víctor Borràs, la pilota està a la teulada de l'alcalde i del seu grup. Si els pressupostos es presenten sense consensuar-se, el Partit Socialista no votarà a favor. Per això volem demanar-li que no tire al pot del FEM tota la feina que hem fet durant aquesta legislatura, que deixi de pensar en les eleccions de l'any passat, que reconsidere la seva postura i que canvie i que retire l'ordre que li va fer al secretari. En aquest moment ell està plantejant uns pressupostos que nosaltres, evidentment, si no atenen ninguna petició, no vol consensuar i vol presentar uns pressupostos de forma unilateral que no s'hagin negociat en ninguna força política i que no atenga les peticions dels veïns, evidentment no podrem votar-li a favor dels pressupostos.